L'Assemblea Nacional Catalana respon a les crítiques de Ciutadans per la portada de l'anuari de l'Arxiu Tovella amb una concentració solidària i de suport a l'entitat. Coincidint amb la sortida del llibre, a la sala d'exposicions s'ha obert una mostra d'una dotzena de fotografies amb la foto de la portada i les imatges més importants de l'any. Bona nit, el Club Natació Terrassa es proclama subcampió de la Copa de la Reina de Waterpolo. A la final disputada aquest diumenge a les instal·lacions del Mediterrani, el conjunt agarenc no ha tingut opcions davant el gran dominador del waterpolo femení, el Sabadell, que ha guanyat per 17-3. El resultat, però, no treu mèrits al gran torneig de les agarenques, que dissabte eliminaven 8-9 les anfitriones en una semifinal molt emocionant. Un centenar de cavalls acompanyats pels seus genets i carruatges han desfilat aquest diumenge pels carrers de Terrassa en una nova edició dels Tres Tombs. L'activitat, que s'ha desenvolupat sense incidències, ha reunit a participants procedents d'arreu de Catalunya. Des de l'organització destaquen el caràcter festiu i tradicional de la jornada. Fidel a la seva cita al calendari, l'Arxiu Tovella va presentar divendres l'anuari 2017 de Terrassa. El llibre recull els fets més destacats de l'any passat. Aquesta vegada, però, ha tingut unes connotacions molt diferents per la polèmica causada per la tria de la fotografia d'una urna del referèndum de l'1 d'octubre a la portada. L'Assemblea Nacional Catalana respon a les crítiques de Ciutadans a la portada de l'anuari de l'Arxiu Tovella amb una gran concentració solidària i de suport a l'entitat de la placeta de Saragossa. L'ANC ha aprofitat l'atac del Partit Taronja per reclamar aquí la llibertat dels presos polítics i pel retorn de les persones que es troben a l'exili. Els concentrats han acabat la protesta al Raval de Montserrat coincidint amb els 4 mesos que els presidents d'Òmnium i l'ANC són a la presó. Tal com havia anunciat Ciutadans, no va assistir aquest divendres al vespre a la presentació del llibre resum de l'Arxiu Tovella, perquè considera que la portada del llibre no reflecteix un dels fets més destacats del 2017. Tot i això, i com és habitual, l'acte va comptar amb una nodrida representació política i ciutadana amb la presència aquest any de la presidenta de la Diputació de Barcelona al capdavant. Tot plegat ha donat més volada a la presentació pública de l'anuari, que en edicions anteriors no havia tingut tant ressò. Aquest any ha sigut una mica complicat perquè dius, esclar, si som, diguéssim, neutrals, has de vigilar molt que més o menys tothom s'hi senti representat en el llibre. No pots potenciar més una cosa que una altra, perquè després la gent s'enfada. I a veure, i nosaltres no som un mitjà informatiu, simplement fem de notari, vull dir, deixem anar el que passa i punt, sense entrar en valoracions. S'ha condensat moltes més notícies, sobretot polítiques i de concentracions de la gent, no?, que altres anys no havien viscut. I així ve quan també doncs, la portada ha hagut de reflectir tota aquesta concentració, tota la massa civil que s'ha manifestat, que ha sortit dia rere dia i que va culminar amb una macro manifestació, concentració el dia 3, ja no pel procés, sinó contra la repressió que vam patir el dia de les votacions del referèndum. Coincidint amb la sortida del llibre a la sala d'exposicions de l'Arxiu Tovella, s'ha obert una mostra d'una dotzena de fotografies amb la foto de portada i les imatges més impactants de l'any. A l'acte, l'arquitecte Pere Puigdomènech va parlar sobre la rehabilitació de la Masia Freixa. En total, l'anuari de l'Arxiu Tovella recull més de 2.000 notícies escollides per Ricard Domènech i més de 400 fotografies de Montse Saludes. L'acte també ha servit per mostrar el relleu a la presidència de l'Arxiu Tovella, mentre surt Isabel Marquès, que torna a fer-se càrrec de l'oficina de la síndica de Greuges, entra a Aleix Pons, que assumeix la presidència de l'entitat. El model d'immersió lingüística torna a ser tema de debat polític davant la possibilitat que el Partit Popular utilitzi el 155 per fer que el castellà sigui la llengua vehicular a l'escola per a aquelles famílies que ho vulguin. En aquest context, el PSC promou un acord de Junta de Portaveus en defensa del model d'immersió lingüística. Per als socialistes, la proposta dels populars és una idea nefasta i alerten que segregar nens i nenes per raons de llengua suposaria un greu retrocés en l'àmbit educatiu i també en el social. El PSC considera que el model educatiu vigent garanteix la competència en les dues llengües, el català i el castellà. La proposta demana al govern central que no tiri endavant el canvi de model. En el ple municipal del mes de febrer, Terrassa en Comú presentarà una proposta de resolució que fa referència al vapor ros.
Aquest espai, recordem-ho, és un objecte d'estudi per part de l'Ajuntament per fer-hi una reforma urbanística. El passat novembre, l'equip de govern va plantejar una modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal amb l'objectiu de diversificar els usos de la zona, com el comercial, el cultural i també el residencial. Finalment, però, la proposta es va retirar per falta de consens. Un dels grups crítics era TEC, que considerava que aquest plantejament es basava en la generació de plusvàlua immobiliària i que, per tant, contribuïa a la creació d'una nova bombolla del totxo. Els comuns ara volen impulsar un projecte d'autoorganització col·lectiva per la rehabilitació i activació del Vaporrós. Diuen que d'aquesta manera es podrà plantejar un nou model de desenvolupament urbà i social. CIRSA no abandonarà la ciutat ni es posaran en perill els llocs de treball. Aquest és el compromís que Ciutadans ha aconseguit de la direcció de l'empresa. Representants de la formació taronja s'han reunit amb la multinacional del joc i en els propers dies ho faran amb els treballadors. Lamenten que el govern municipal no hagi fet el mateix. El grup municipal de Ciutadans i els portaveus de la formació taronja d'Economia i Treball al Parlament, José María Cano i Carmen de Rivera, s'han reunit aquest dilluns al matí amb el director de Relacions Institucionals de CIRSA, Carlos Duelo. La formació ja havia manifestat la seva preocupació davant la possibilitat que una part o totes les accions de l'empresa terrassenca es venguin a un fons d'inversió. Segons el partit taronja, l'empresa els ha manifestat que no abandonarà la ciutat i que cap dels llocs de treball està en perill. La resposta transmitida per l'empresa és de total tranquil·litat, és de dir-nos que, des de luego, la empresa va a continuar con su exactamente igual con su actividad y por supuesto con los puestos de trabajo. El portaveu del grup municipal anuncia que en els propers dies també es trobaran amb els representants del comitè d'empresa i lamenta que l'equip de govern no s'hagi reunit, que ells en tinguin coneixement ni amb la direcció ni amb la plantilla per conèixer de primera mà els plans de futur de la companyia i les implicacions d'una possible venda. A veces no se tiene el foco puesto donde realmente se genera valor, se genera empleo y donde se genera riqueza pues, para poder costear las políticas sociales. Nosotros pensamos que esa posición, esa acción política del PSC es absolutamente criticable, nosotros lo hemos hecho siempre. D'altra banda, la formació presentarà al ple del proper dijous tres propostes d'acord de Junta de Portaveus i una proposta de resolució. Insta la Generalitat i el Govern Central a estudiar les millores d'accessibilitat de la B40 al seu pas pel Parc Audiovisual, la creació d'un jutjat especialitzat en hipoteques i clàusules abusives i manifestar el suport al cos de la Policia Nacional per les taques de pintura a la façana són els tres acords. La proposta de resolució vol que el futur districte 7, format pels barris de Les Fonts i Camparellada, es doti d'equipaments municipals i d'activitats socioculturals i juvenils. Front comú de les entitats veïnals de la ciutat per exigir unes rieres netes i segures. Aquest dissabte s'han penjat una vintena de pancartes en la majoria dels ponts que travessen tant la Riera del Palau com la Riera de les Arenes. El col·lectiu de veïns reclama una millora en el condicionament d'aquests espais. La Comissió de Rieres i Torrents de Terrassa ha organitzat un acte reivindicatiu per denunciar el mal estat de les rieres de la ciutat. Integrada per 21 entitats veïnals, la comissió vol expressar la seva preocupació i fer més visible el problema a través d'una acció col·lectiva. Durant el matí d'aquest dissabte han penjat una vintena de pancartes en la majoria dels ponts que travessen tant la Riera del Palau com la de les Arenes. Sota el lema 8 milions d'impostos exigim unes rieres netes i segures, l'agrupació reclama d'aquesta manera que l'Ajuntament assumeixi la seva responsabilitat destinant una major partida en els pressupostos municipals. Posem-nos d'acord i diguem, destinem una partida dintre del pressupost perquè doncs, diguéssim, la Riera és un carrer més de Terrassa. No podem tenir la Riera abandonada, anar tallant quatre fulletes per sobre. Des de la comissió també lamenten que a dia d'avui encara no hagin estat convocats per constituir la taula de les Rieres, una mesura aprovada en el ple de juny del 2017. La suma d'entitats veïnals es mostra convençuda que amb la força de tots acabaran trobant solucions. En aquest tema concret, que a més no depèn només de l'Ajuntament, sinó de la Generalitat, d'aconseguir l'objectiu que les coses funcionin millor, només pot aconseguir amb un treball unitari. I això és el que s'està fent, eh? Amb els fatídics fets del 1962 encara a la retina, el col·lectiu exigeix amb cert neguit una millora en les tasques de neteja i condicionament de les rieres, les quals, tot i les actuacions periòdiques, no deixen d'acumular restes de brossa i vegetació.
Fa poques setmanes, una sentència del Tribunal Superior de Justícia atorgava la responsabilitat de mantenir les rieres en perfecte estat de conservació a l'Ajuntament i no a l'Agència Catalana de l'Aigua. En aquest sentit, la comissió demana no perdre més temps amb accions judicials i posar fil a l'agulla. La Fiscalia demana entre 10 i 19 anys per als 10 acusats de pertànyer a una cèl·lula jihadista instal·lada a Terrassa i que van ser detinguts, recordem-ho, fa 3 anys. Segons la Fiscalia, la cèl·lula es va crear a principis del 2014 i la major part dels seus integrants eren de Terrassa. L'actuació policial i les detencions, dutes a terme pels Mossos d'Esquadra, es van precipitar al concloure que estaven preparant el segrest d'una dona per decapitar-la i gravar-ho en vídeo per penjar-ho a internet. Les peticions de 19 anys de presó són per als 3 principals acusats i les de 10 per a la resta del grup. Mira aquí, caballero. Mira por aquí. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. A un Más Barato patrocina els esports. I avui en esports parlarem de l'empat del Sant Cristòbal, també de l'empat del Terrassa fora de casa i del gran paper de les noies del Club Natació Terrassa a la Copa de la Reina de Waterpolo. Bona nit, Joan. Bona nit, Carme. Sí, sí, es pot dir que és un gran paper quan arribes a una final, perquè evidentment que guanyar un títol davant del Sabadell és impossible en les darreres temporades. De fet, el Sabadell aporta 14 títols de la Copa de la Reina i l'objectiu era arribar a la final i, de fet, ho van complir. El conjunt de Xavi Pérez s'havia proposat, com dèiem, arribar a aquesta final i ho va fer. Després d'una dura eliminatòria de semifinals contra el Mediterrani, les agarenques es van veure a les cares amb el totpoderós Sabadell. El partit no va tenir color, però està clar que el subcampionat de les terrassenques té el valor d'un títol. El Club Natació Terrassa s'ha proclamat brillantment subcampió de la Copa de la Reina de Waterpolo. A la final disputada aquest diumenge a les instal·lacions del Mediterrani, el conjunt de Xavi Pérez no ha tingut opcions davant del gran dominador del waterpolo femení, el Club Natació Sabadell, que ha guanyat per 17-3. El resultat, però, no treu mèrits al gran torneig de les agarenques, que dissabte eliminaven 8-9 les anfitriones, en una semifinal molt emocionant. El Terrassa ha fet un digníssim primer quart en la final. Cristina Cantero ha neutralitzat el gol inicial d'Olga Domènech, però el Club Natació Sabadell ha recuperat de seguida la iniciativa amb dues dianes de Judit Forca i Dani Espar. Ha estat en el segon període quan les de David Palma han marxat en el marcador, amb un parcial de 5-0. A més, les terrassenques s'han quedat sense el concurs de la nord-americana Sierra Smiley, que ha acumulat la seva tercera exclusió. A la represa no hi ha hagut sorpreses, tot i que el Natació Terrassa ha aturat el vendaval ofensiu del seu rival. Parcial de 3-1 amb gol d'Elia Montoya. El marcador, però, s'enfilaria fins al 17-3 en els últims 8 minuts. Per nosaltres és un orgull arribar en aquesta final. Això ens passa de tant en quant, no estem habituades a jugar a finals i hem de gaudir d'aquest moment. Sabíem que podíem competir, però no hi havia capacitat d'imaginar-nos que podíem arribar a aquesta final. Supercontent d'haver arribat a aquesta final i d'haver-la pogut disputar després de dos partits com han sigut els de quart de final i la semifinal d'ahir, on l'equip ha estat en un gran nivell i sobretot ha acabat els partits molt bé. Ha estat una plata, però amb gust d'or, tal com va succeir el 2013 davant del mateix rival. Toca, però, aparcar la Copa i pensar en la Lliga, ja que les agarenques lluiten per ficar-se per primer cop en el play-off pel títol. I en futbol, el Terrassa va deixar escapar 2 punts del camp del Sant Boià, on va acabar empatant a 2. Aquest resultat allunya els de Cristian García del play-off, ara a 2 punts. Un partit que no va deixar gens satisfet el tècnic terrassenc, que va carregar contra l'actitud del seu equip. El Terrassa no ha sabut sumar la tercera victòria consecutiva després d'empatar a 2 al camp del Sant Boià. Els de Cristian García, en un partit molt irregular, s'han deixat empatar 5 minuts per al final. Tot i que continuen 5ens, aquest resultat els penalitza, ja que els play-offs se situa de nou a 2 punts. El Sant Andreu no ha fallat davant el Castelldefels i es manté quart, mentre que el Prat ha guanyat a domicili l'Hospitalet. El Terrassa ha fet una mala primera meitat. Als 13 minuts, Pedro Bravo, en una jugada de moltíssima qualitat, superava la defensa i el porter visitants. El Sant Boià, de fet, podia haver marcat algun gol més en uns primers 45 minuts d'escassa presència ofensiva dels agarencs. A la represa, canvi de xip. Dani Sánchez, a la sortida d'un córner, engalta un gran xut des de fora de l'àrea que es cola per tot l'escaire.
L'1-1 en el minut 57 donava oxigen al Terrassa, que capgirava el marcador 4 minuts més tard amb un penal transformat pel pitxitxi de l'equip Raúl Torres. Els de Cristian no han sabut gestionar aquest avantatge i un clar penal de Mantini sobre Pedro Bravo en el minut 84 ha estat decisiu. Ortega atura el primer xut de Gavi, però Rubí s'avança a la defensa del Terrassa per establir l'empat. En sala de premsa, el tècnic del Terrassa no s'ha mossegat la llengua i ha carregat contra l'equip. Es querer ganar o no querer ganar. Así de sencillo. La primera parte tiramos 10 minutos y se la damos a ello. Nos remontamos el partido a base de fútbol, de cambiar sistemas. Llegamos al área, no chutamos, penalti, lo paran y nos rematan. Así no se puede, es imposible. Regalamos. Cuando tú regalas, pierdes. Y el Samboyá, si se lo cree más en la primera parte, los primeros 20 minutos, nos mete 3. Si se lo cree, nos mete 3. Y ya vale de regalar. Si quiere competir, tiene que competir. Me para el penalti Ortega, un penalti, me lo para y llegan 3 d'ells i los nuestros que hacen. Diumenge el Sant Feliuenc visita l'Olímpic. Per la seva banda, el Sant Cristóbal va arrencar un valuós empat a 3 del difícil camp del Balaguer. Els d'Oliver Vallabriga es mantenen líders amb 5 punts d'avantatge sobre el segon, que és ara el Viladecans. Del desplaçament a Balaguer, però, s'ha de lamentar els insults racistes cap al jugador Perquiel Hassen, que va obligar l'àrbitre a aturar el partit. El Sant Cristóbal ha vist troncada l'esplèndida ratxa de 6 victòries consecutives al sempre difícil camp del Balaguer. Tot i així, els parroquials s'han endut un punt en un partit dels que fan afició, amb 6 gols i amb contínues alternatives a les dues porteries. La primera part va ser de domini local i al minut 6 el Balaguer ja es va avançar al marcador. Va tardar només 2 minuts a respondre el Sant Cristóbal amb un golaç de falta de Mario. El gol va ser un miratge per als terrassencs perquè van ser els lleidatans els que van monopolitzar el joc i les ocasions. El poc encert en la rematada i la bona actuació d'Adri Sotapals van evitar mals majors. Tot i així, el Balaguer es va avançar novament en una jugada de pilota aturada. Els Oliver Vallabriga, amb prou feines, treien el cap a l'àrea rival. Les coses van millorar la segona part amb un Sant Cristóbal més ben plantat al camp. Mario, que aquest diumenge es va calçar un guant al peu esquerre, tornava a treure les teranyines de l'escaire amb un altre llançament de falta magistral. L'expulsió de Marc Sánchez al minut 64 encara planava més el terreny al Sant Cris, que es va avançar al marcador amb un gol en pròpia porteria. Però el líder no va aprofitar la superioritat numèrica i va ser el Balaguer qui va suplir el 3-3 final. Oliver Vallabriga va acabar donant per bo l'empat. Venir aquí al campo del Balaguer, la situación que está el Balaguer y sabiendo que es un campo muy difícil, un buen equipo, pues bueno, no es que firmemos el punto, pero no es malo el punto, pero al final todo lo que sea sumar fuera de casa está muy bien. La punxada del Sant Cristóbal té poques conseqüències a la classificació. Segueix tenint un marge de 5 punts amb el segon, que ara és el Viladecans, després que el Martinenc perdés el seu partit contra el Borges Blanques. L'italià Tommaso Marini va guanyar la prova de la Copa del Món de Floret Júnior Masculí disputada dissabte a Can Jofresa. Pel que fa a la representació espanyola, cap dels tiradors de la delegació estatal va aconseguir accedir a la ronda de 700. Per la seva banda, França es va emportar el títol de la Copa del Món per equips. El pavelló de Can Jofresa acollia aquest cap de setmana l'última prova del calendari de la Copa del Món de Floret Masculí Júnior. Per 6è any consecutiu, el Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa organitzava una competició que ha reunit els millors tiradors internacionals. És un honor, és una gran feina, és esgotador, però és molt satisfactori, perquè et permet estar a primera línia per veure i per aprendre dels millors tiradors i dels millors entrenadors del món. Una mostra de l'alt nivell competitiu és que el torneig individual de dissabte ha reunit a 23 de les millors 25 espases del món en categoria júnior. En total, 158 participants procedents de 29 països diferents han competit per guanyar la prova. Finalment ha estat l'italià Tommaso Marini qui s'ha proclamat vencedor, tot i no partir inicialment entre el grup de principals favorits. Marini, júnior de primer any, s'ha imposat en la final al rus Anton Morodachev per un clar marcador de 15-5. Estic molt content. Aquesta victòria confirma la bona feina que he vingut fent en els entrenaments. Avui m'he demostrat a mi mateix que puc aconseguir tot el que em proposi i això és la recompensa a molts mesos de treball. Marini ha arribat a la final després d'imposar-se per 15-7 a l'egipci Mohamed Hamza, mentre que el subcampió Borodachev ha derrotat en semifinals el seu compatriota Vladislav Milnikov per 15-5. Pel que fa a la representació espanyola, cap dels tiradors de la delegació estatal ha aconseguit accedir a la ronda de 700. La de Terrassa ha estat l'última de les 8 proves puntuables per al Campionat del Món que es disputarà a Verona a principis del mes d'abril.
Després de 2 anys de domini italià, França s'ha emportat el títol a la Copa del Món per equips, una de les novetats de la prova de Terrassa. 15 equips nacionals, integrats per 3 tiradors cadascun, han participat en la competició disputada diumenge. Una de les primeres sorpreses de la jornada ha estat l'eliminació de Rússia als 8 anys de final a mans d'una altra de les potències europees, Hongria, per un ajustat 45-43. França, per la seva banda, s'ha emportat a Itàlia amb un equip molt més compacte i que ha mantingut la concentració al llarg de tots els assalts. La caiguda de Rússia a Itàlia ha aplanat el camí a altres seleccions, com els Estats Units o el Japó. A semifinals, però, els nord-americans han perdut amb França per un ajustat 45-43, una victòria que s'ha decidit en les darreres accions, mentre que la selecció nipona ha derrotat l'hongaresa. La final entre França i el Japó ha estat vibrant i plena d'alternatives. Els francesos han adquirit un avantatge de 7 tocats, però els asiàtics han corregit els seus errors i a poc a poc han anat remuntant fins a col·locar-se per davant amb el 29-30. Al final, però, l'estrella francesa, Oleguin Roger, ha imposat la seva gran qualitat i ha distanciat el seu equip fins al 45-40. Ha completat el podi als Estats Units, que ha derrotat Hongria. A més d'aquests resultats, evidentment, la prova de Terrassa va portar a Carme una bona afluència de públic. Per això, la Federació Internacional va tornar a confiar en portar-la a la nostra ciutat. Després de l'any passat que es portés a Centroamèrica, torna a Terrassa, bona afluència, bona organització, bon nivell dels participants i esperem que l'any que ve torni l'esgrima a Terrassa. Doncs sí, esperem-ho. Vinga, bona nit. Bona nit. La Biblioteca Central ha organitzat aquest dissabte una ruta literària per als lectors de la novel·la El cosidor de Rades, amb la presència de l'autora terrassenca Tessa Julià. Una 20ena de persones han pogut gaudir d'aquesta experiència i escoltar detalls i curiositats de la pròpia creadora. Fomentar la lectura, contribuir a la promoció de la cultura i donar a conèixer el patrimoni de la ciutat i els seus autors. Aquests són els principals objectius de la ruta literària organitzada per la Xarxa de Biblioteques Públiques de Terrassa. En aquest cas, la iniciativa se centra en la novel·la El cosidor de Rades, de l'escriptora local Tessa Julià. Durant el matí d'aquest dissabte, un grup format per 10ena de lectors del llibre ha pogut gaudir d'aquesta experiència passejant pels carrers del centre i trepitjant els escenaris reals de la novel·la, amb el singular privilegi de poder consultar tota mena de dubtes, detalls i curiositats amb la creadora de l'obra. Moltes vegades em pregunten, i aquest va existir de veritat, sobretot els personatges, no? De dir, hòstia, aquest serà aquell pintor que has pensat, aquest personatge, la gent té molta curiositat, no?, en aquest sentit. I hi ha altres que reconeixen els fets històrics i els agrada d'haver-ho, que estiguin a la novel·la, no? El punt de partida de l'itinerari ha estat l'Ajuntament, on el protagonista del llibre hi exerceix el seu càrrec de regidor. Els participants han recorregut altres punts emblemàtics com la plaça Vella, Can Colapi o els Amics de les Arts i en cada un dels escenaris s'hi ha realitzat la lectura d'un fragment del llibre. Una selecció dissenyada per Montserrat Busquet i Jaume Closa i documentada per Glòria Soler. Des de l'organització destaquen que la participació en aquest tipus de trobades va en augment i ho demostra el fet que la ruta sobre el cosidor de Rades ja té programada una segona edició per al proper 21 d'abril. Hi ha molta crida, la Tessa ens ha dit que ha notat un increment de ventes del seu llibre, de gent que ha vist que farem la ruta, que se'l compra ara, se'l llegeix ara i vindrà a la següent que tenim programada. Vull dir que això crida, aquesta activitat crida la gent a llegir i a apuntar-se. La ruta sobre el cosidor de Rades és la tercera iniciativa d'aquest tipus que organitza la BCT Xarxa, després de les impulsades el 2015 amb la novel·la La Taranyina de Jaume Cabré i el 2016 al voltant de l'obra La ciutat del fum de Vicenç Villatoro. Gran ambient a la Rambla per gaudir d'una nova edició dels Tres Tombs. La tradicional desfilada ha passat aquest diumenge per Terrassa. Fins a 100 cavalls, la meitat de l'any passat, han passejat pels carrers de la ciutat en un acte organitzat pels Amics de Sant Antoni Abat. 100 de cavalls, acompanyats pels seus genets i carruatges, han desfilat aquest diumenge pels carrers de Terrassa en una nova edició dels Tres Tombs. L'activitat, que s'ha desenvolupat sense incidències, ha reunit a participants procedents d'arreu de Catalunya. Venim de Sant Cugat. De Sant Vicenç de Castellet. Aquí som de Terrassa. A cada cap de setmana hi ha un poble diferent que celebra aquesta tradició tan bonica i nosaltres, pues, allà on ens conviden, pues, anem. Fa molts anys que nosaltres ho fem. Quasi bé jo des de l'edat de 18 anys que estic amb el gremi dels carreters i els canceladers. Bé, haremos un paseo ahí por la Rambla para que la gente vea los caballos. Abans de la sortida també hi havia qui assenyalava que aquesta tradició presenta cada cop menys participació.
No, cada vez menos, pero mucho menos. Otro año a las 10 de la mañana aquí no puede entrar. Tot i així, des de l'organització destaquen el caràcter festiu i tradicional de la jornada. Doncs és una de les tradicions més antigues que existeixen aquí a Catalunya. I la nostra missió, doncs, és continuar, no?, un any més, fer una nova edició de fer honor al cavall, no? Aquests tres toms diuen que són un dels més antics de Catalunya, segurament, perquè tenien molta utilitat i formaven part de la vida i habitual de les persones, i era un element indispensable per poder fer la seva activitat econòmica i l'activitat humana, també. La comitiva ha arrencat puntual a les 12 del migdia des del barri de Can Boada del Pi en direcció a la Rambla. La principal artèria de la ciutat s'ha omplert d'un públic encuriosit per veure com transcorria la desfilada dels cavalls. Si bé és veritat que el nombre d'animals i carruatges ha estat lleugerament inferior respecte a altres anys, l'ambient a la Rambla no ha defallit i terrassencs i terrassenques grans i petits han sortit a gaudir d'aquesta rua dels Tres Tombs. L'edició d'enguany arriba poc després de la polèmica generada per la mort d'un cavall a principis d'any durant la cavalcada de Reis. En aquest sentit, l'organització ha volgut treure ferro a l'assumpte manifestant la seva estima pels animals. Aviam, és molt trist que mori un cavall. Evidentment, això esquitxa una miqueta, no? De totes maneres, haig de dir que d'animals, de cavalls, em moren cada dia com les persones. I que això és una cosa, és un fet que no és previsible. Només cal veure aquests cavalls que tenim al voltant, que són un exemple, que tenen un tracte exquisit i que es veu que estan aquí per l'estima que els tenen els seus propietaris, no per una altra funció. Un total de 95 municipis formen part de la Federació Catalana dels Tres Tombs i cada setmana, durant els primers 4 mesos de l'any, mitja dotzena de poblacions celebren aquesta festa. I els parlem ara del Centre Cultural, que va acollir divendres l'estrena de l'obra de teatre A qui no paga ni Déu. Es tracta d'un espectacle impulsat per la Fundació Manuel Lao, resultat d'un projecte on empleats de Nortia i també de Cirsa, de manera voluntària i amateur, col·laboren amb persones amb diversitat funcional de Fopar i de Prodis. L'objectiu és recaptar diners a benefici del projecte Pallapupes a l'Hospital de Terrassa. A qui no paga ni Déu és una divertida comèdia política escrita per Darío Fo l'any 1973 en plena crisi del petroli. També les dones al supermercat. Porten raó. El menjar és una necessitat. Le metieron una pistola y un kilo de marihuana debajo la cama. I no deixem encara l'equipament de la Rambla, perquè la companyia de Pep Bou ha estat la protagonista aquest diumenge d'una doble funció, també al Centre Cultural. Ha estat amb l'espectacle Kling, dins la sisena temporada BBVA de Circ. Es tracta d'una proposta que és fruit dels anys d'experimentació amb el llenguatge de les bombolles de sabó. El muntatge ha comptat amb la participació del terrassenc Agustí Sallaí. Avui ens acomiadem amb aquest espectacle de teatre visual que ens convida a canviar d'actitud per deixar de veure la vida de forma pessimista. Gràcies per la seva atenció i que passi molt bona nit.